Ei, petits agricultors, benvinguts a un nou vídeo del Borot, ¿vale? I això, el que estem fent ara és estic a l'aeroport perquè anem de camí a un lloc. Encara us ho desvelaré, mireu el vídeo, segurament t'ho he posat, però ja no us ho desvelaré. On anem? Anem a un lloc a fer pràctiques durant uns sèrie de mesos a una granja, això sí us ho puc dir. Ara estic agafant l'avió, és el primer cop que agafo un avió completament sol, més a un país que no es parla el meu idioma, perquè hi parlem anglès, i m'acompanyareu. Estic nerviós, però a veure com va, ¿vale? Espero... De moment ja hem patit perquè hem vingut... Estem a la Terminal 2, crec que és aquesta, la terminal antiga de l'aeroport de Barcelona. Mai havia estat en aquesta terminal el primer cop. I hem arribat i la companyia era tot allò... Molta gent pensàvem que no arribàvem, al final hem anat força ràpid. I ara estem aquí, he passat el control de seguretat, que a mi és el que més por m'ha donat sempre. I ara estem aquí a... Res, encara no m'han dit quina porta és, i ara segurament aniré a algun lloc a agafar alguna de menjar, perquè vull dinar allà abans de pujar a l'avió, i procedim. Vale, petits agricultors, estem aquí al McDonald's, vamos a veure, aquí és el nou. Però això, estem aquí al McDonald's, no soc molt fan, l'únic que és l'únic que hi havia així ràpid i barato. Tampoc és molt barato, però això. I això, ara encara no tinc la porta d'embarcament. El meu vol, de fet, surt en uns 30 minuts. Jo crec que em donarà temps de menjar. Esperem no córrer. Vale, petits agricultors, ja estem a Noruega, no ho he dit abans, ara us ho dic, estem a Noruega, vale? Acabo d'aterrar l'avió ara mateix, ara anem a buscar la maleta, perquè l'hem facturat una, i cap a la granja que hem d'agafar un tren i un bus, acompanyeu-me. El que puc dir-vos és que aquí, no sé, hem sortit i és com, o sigui, se sent soroll, però no és el soroll que se sent normalment, no sé. A veure com va això, anem. Vale, petit agricultor, ja tenim la maleta, ja ho tenim tot, ja anem cap al tren, no sé com va, aquí tenim una diferent, hauria de buscar un lloc per trobar diners, però ara mirarem com funciona això, així que calma. Vale, petits agricultors, ja hem arribat. Ja estem aquí, ara estic aquí al que és el menjador de la granja. No us ensenyaré molt perquè al final és privacitat, però és super... no sé, super xulo. Hi ha una noia més, hem estat parlant, no sé què, m'ha ensenyat tot. Estic super il·lusionat. I això. Ara us faré un clip més i ja despedem el vídeo. Vale, petits agricultors, el que acabo de veure va ser ahir. Avui em vaig oblidar de fer-vos el clip, em vaig anar a dormir i això. Ahir, diverses coses que no us vaig dir, vale? El meu avió de Barcelona va anar amb mitja hora, una hora de retras. O sigui, vaig arribar tard aquí a la granja, però al final vaig arribar, que és l'important. I això. I avui he anat fent... Avui ja portem pujats, crec que, si no m'equivoco, 2 vídeos al Instagram i TikTok i a YouTube Shorts, que serà el meu dia a dia, i avui tenim aquest vídeo del tema aeroport, i si tot va bé, dijous la meva idea és pujar-vos un update setmanal, que tots els dijous tingueu un update de la setmana, ¿vale? I això, petits agricultors, dit això, seguiu la sèrie i recordeu, petits agricultors, a vegades anar-se fora de casa teva per Europa és molt guai.